L'àrea d'emergència, com el seu nom indica, és per emergències. Llavors, sols s'utilitzarà en moments puntuals. Per a fer un correcte ús de l'àrea d'emergència, volem recordar-te que totes aquestes accions estan prohibides i són sancionables. Hi ha 3 tipus d'infraccions: lleu, greu i molt greu. Infracció lleu, sancionable fins a 750 euros. Per exemple, depositar els seus residus sense separar-les o sense reduir el seu volum. Infracció greus, sancionable fins a 1.500 euros, com l'abandonament de voluminosos, com grans electrodomèstics, mobles, etc. Infraccions molt greus, sancionable fins a 3.000 euros, com l'abandonament de residus perillosos procedents de l'activitat industrial o deixar brases. Per a més informació, pot consultar el nostre reglament. I recorda, les àrees d'emergència són de totes i tots. Fem-ho bé!